Bon dia, avui hem organitzat unes quantes famílies d'Arenys de Munt una nova jornada de protesta per reclamar la recuperació del servei de pediatria al poble. Perquè fa cosa de 5 o 6 mesos ens van retirar el servei, al·legant que pel tema de la Covid era millor centralitzar el servei a Arenys de Mar, cosa que ha provocat un col·lapse d'aquest mateix servei i alhora ens fa vulnerar les principals normes que ens imposen sobre la Covid, que és el desplaçament a altres llocs i la barreja de bombolles. El tema està que nosaltres considerem que això és una retallada encoberta i vam començar a recollir unes signatures. N'hem aconseguit unes 1.200 que avui li fem entrega a l'alcalde del nostre poble perquè les enviï possiblement a Sanitat o on calgui, i nosaltres estem disposades a tot per recuperar aquest servei, perquè ens considerem que és indignant que un poble de 8.000 i escaig habitants amb 1.500 nens en edat de pediatria estiguem sense servei, amb l'obligació de desplaçar-nos quan necessitem alguna cosa. De fet, el dia 13 de gener també hi ha una reunió convocada de l'Ajuntament en la qual nosaltres també hi participarem amb algun responsable de sanitat, doncs per tractar el tema i a veure quin motiu ens donen. Bé, el proper moviment serà demà mateix entrar signatures a través del sistema telemàtic de l'Ajuntament, traslladar-ho a la Conselleria de Salut i després dimecres tenim una reunió també amb representants de Sanitat que vam fer aquesta petició, aquesta carta signada per tots els regidors del consistori, no només pel govern, sinó tots els regidors del consistori d'Arenys de Munt i a més amb el suport de l'Ajuntament d'Arenys de Mar, reivindicant que es replantegi aquesta decisió que entenem que és una decisió equivocada en un context de Covid i a més el que ha suposat una pèrdua de qualitat del servei tenint en compte que ho han traslladat a un lloc que precisament està saturat. Jo crec que si tots ho tenim molt clar i treballem plegats, ho podem aconseguir. Per tant, no hi ha signaturaiola i dimecres crec que les signatures, la pressió dels ciutadans i ciutadanes d'Arenys de Munt, a més de els consistoris d'Arenys de Mar i Arenys de Munt i regidors i regidores de tot el consistori, doncs pot ajudar moltíssim a avançar en aquesta línia.